La prevenció dels accidents de trànsit i la reducció de les víctimes són una prioritat pel Govern de Catalunya. Des que la Generalitat de Catalunya va assumir la transferència de competències executives en matèria de trànsit i circulació de vehicles a motor a través de la Llei 15 de desembre de 1997, la creació del Servei Català de Trànsit va anar acompanyada del compromís amb la reducció de la sinistralitat viària. En el primer decenni, l'acció de la Unió Europea 2000-2010, amb un objectiu de reducció del 50%, a Catalunya es va complir l'objectiu amb escreix i es van reduir les víctimes mortals en un 57%. De les 778 víctimes mortals que es registraven l'any 2000, van passar a 339 l'any 2010 i dels 4.367 ferits greus vam experimentar una reducció fins als 2.007 ferits greus. Així mateix, la Generalitat va renovar aquest compromís en la segona dècada per reduir un nou 50% de víctimes mortals l'any 2020 en relació amb el 2010 i per això va impulsar un pioner pla estratègic de seguretat viària 2014-2020. Ara que ja hem depassat l'equador d'aquest pla, podem fer un balanç positiu. El Pla de Seguretat Viària Triennal que hem tancat aquest 2016 es comprometia a una reducció proporcional del 30% i ens hem situat en el 31,9%. De les 261 víctimes mortals de l'any 2015, hem baixat a les 231 a tancament de l'any 2016 i dels 1.900 ferits greus hem passat als 1.839. L'any 2016 va ser l'any amb menys accidents de trànsit mortals de la història del Servei Català de Trànsit. Malgrat tot, cal tenir encara molt present que l'objectiu del Govern de Catalunya en el seu compromís amb la reducció de la sinistralitat és l'absència de víctimes mortals per l'ús del dret a la mobilitat, l'anomenada Visió Zero, i que, per tant, la feina no s'ha acabat ni ens podem donar per satisfets en cap moment mentre hi hagi una sola víctima com a conseqüència del trànsit. Si treballem, si ens creiem el que estem fent, si continuem amb el compromís de reducció de víctimes, si apliquem les polítiques que hem establert, podem reduir els accidents, podem reduir les víctimes. I això ens confirma que realment, quan et poses a treballar, tens uns resultats. I el que volem és arribar a aquesta reducció no només del 50%, sinó, com deia abans, que treballem en aquest horitzó de que no hi hagin víctimes en el trànsit. El Servei Català de Trànsit és l'autoritat del trànsit a Catalunya i, per tant, l'administració responsable de la seguretat viària, la gestió del trànsit i la prevenció dels accidents i reducció de les víctimes. Un dels aspectes destacats per assolir aquest objectiu és la feina que fan les policies de trànsit i, en concret, la relacionada amb la investigació dels accidents, tant per garantir els drets de les víctimes com per conèixer les causes dels sinistres. La Divisió de Trànsit del Cos de Mossos d'Esquadra és la policia encarregada de la investigació d'aquests sinistres. Els agents actuen de manera molt protocolitzada. Primer recullen totes les dades en el lloc dels fets i després fan una anàlisi detallat. Quan arriben al lloc de l'accident, el primer que fan és garantir la seguretat a la via i després comença la feina de recopilació d'informació. El primer que fem és fer-nos una imatge de tot l'accident. Arribem, mirem com estan els vehicles, les empremtes, vestigis, restes de vehicles i a partir d'aquí iniciem. Un agent fa la fotografia i l'altre agent comença a marcar la carretera totes aquestes restes, vestigis, empremtes que siguin fàcil que es puguin marxar. Llavors les marquem per tenir-les pel després. Marquem posicions frenes dels vehicles i fotografiem tota la zona de l'accident. Tota aquesta informació es processa i és analitzada per l'equip d'investigació d'accidents utilitzant els programes de reconstrucció més innovadors. Alguns vehicles d'última generació disposen del que s'anomena centraleta d'airbag, que ens permet saber com circulava el vehicle 5 segons abans de la col·lisió. Podem tenir dades del tipus velocitat, percentatge de pressió sobre el pedal de fre, sobre el pedal de l'accelerador, graus de gir del volant, l'estabilitat del vehicle a través de si estava derrapant o no estava derrapant i quina era l'angulació que tenia el vehicle respecte al moviment longitudinal en aquell moment. És un Ford Fiesta antic,
i aquest és un Audi A3, és una col·lisió frontal. Els dos vehicles estan en el mateix carril i mirant la mateixa direcció. A primera vista sembla com que l'Audi ha envaït el carril de sentit contrari. I la responsabilitat a primera vista, la primera conclusió ràpida seria que la culpa de la col·lisió seria de l'Audi. Tenint en compte la posició dels vehicles, de les deformacions, podem començar a intuir quina ha estat la línia de la força principal de la col·lisió i en quina posició es trobava cadascun dels vehicles en el moment de la col·lisió. A partir d'aquestes empremtes que teníem i la posició final dels dos vehicles, podem determinar que el punt de col·lisió era proper, era bastant exacte en aquesta zona d'aquí, en què l'Audi, tant l'Audi com el Ford Fiesta es troben just entre la doble línia contínua. Està clar que aquest vehicle, el Ford Fiesta, està circulant en sentit contrari i que sembla ser que l'Audi A3 el que fa és una maniobra evasiva de frenada i quan veu que el vehicle no canvia de carril, finalment canvia de carril. I justament quan està canviant ell de carril és quan l'altre vehicle que està envaint el carril en sentit contrari també canvia de carril. Podríem dir que hi ha dos objectius principals. Un primer és el saber les causes. També les persones que han patit aquest accident poden fer les reclamacions, és a dir, poden entendre primer què és el que ha fet que un dels seus familiars hagués perdut la vida en un accident de trànsit. En segon lloc, entendre que hi ha processos que es ressonen a seu judicial i, per tant, això significa que si hi ha responsables d'aquestes víctimes, d'aquestes morts, doncs això la justícia ho ha de perseguir, perquè és l'única manera també que entenguem que si no hi ha aquesta sensació punitiva, doncs difícilment també es canvien conductes. A partir d'aquí hi ha una que seria més global, que és la de quan més entenguem com es produeixen els accidents, més podrem incorporar mesures preventives. No entendre què és el que passa ens porta a no entendre realment o quines seran les mesures que haurem d'incorporar en els propers anys. El que sí que és una realitat, per desgràcia, és que cada dia continuen havent víctimes i, per tant, ens ocupem de la part del després de l'accident. I aquí és molt important, per un costat, la feina de saber per què, per aplicar mesures de prevenció, saber, i per altre costat l'atenció que hem de donar a les víctimes. I aquí estem treballant en el CIAP que dèiem abans i en aquesta col·laboració amb associacions de víctimes, perquè és molt important que un objectiu com aquest, deia abans, és un objectiu de país i per tant hi hagi implicació de la societat, de les associacions, de la societat civil en definitiva. Servei d'atenció a víctimes d'accident de trànsit. Bon dia, l'atén Cristina, que el puc ajudar? El Servei d'Informació i Atenció a les Víctimes de Trànsit, CIAP, pioner de l'estat espanyol, es va posar en marxa el 2012. Es tracta d'un servei del Servei Català de Trànsit que ofereix orientació jurídica, legal, psicològica, sanitària i assistencial a les persones víctimes o afectades per un accident de trànsit. El CIAP ofereix un telèfon gratuït al qual es pot trucar de dilluns a diumenge de 9 a 20 hores els 365 dies de l'any. L'atenció s'estén a la pàgina web victimestrànsit.gencat.cat, on es dona resposta en 24 hores i també s'ofereix la possibilitat de l'atenció presencial. En gairebé 5 anys de servei, el CIAP ha atès 1.470 consultes que s'han distribuït de la següent manera. El nombre d'atenció presencials totals ha estat de 66. El gruix més important són dubtes sobre el procediment, dubtes sobre l'atestat, sobre el procediment amb les companyies d'assegurances, orientació jurídica i també hi ha un altre gruix que seria la demanda psicològica, o a nivell telefònic o a nivell inclús presencial. Aquesta atenció, a través del CIAP, es complementa amb els serveis d'atenció i orientació que ofereixen les associacions de víctimes i amb la derivació cap als recursos públics i privats més adients en cada cas i per a cada situació. En definitiva, el que cal és avançar cap a una millor resposta a les necessitats de les víctimes que es troben amb una gran desorientació i vulnerabilitat i treballar aquest aspecte, el post-accident, en paral·lel a totes les accions i actuacions de prevenció que s'han de fer amb l'objectiu fixat en la visió zero. Això s'ha de fer coordinadament i tots plegats. Des del Govern de Catalunya cap a tots els països que volen, que desitgen menys morts als carrers i carreteres, menys sofriment, menys víctimes en accidents de trànsit. Els accidents sempre es poden evitar i aquí ens hi hem de posar tots. No hi sobra ningú i els governs tenen una actuació decisiva.
amb polítiques clares i objectius definits. A Catalunya ens hem marcat que l'any 2020 s'hagin reduït a la meitat els morts en accidents de trànsit en relació a l'any 2010. Que, per tant, en 10 anys, la meitat de víctimes mortals, en 10 anys, la meitat de sofriment. I val la pena que els governs s'impliquin a fons. Com? Amb normatives més estrictes. Que clarament el conductor vegi les conseqüències de tenir una actitud de clarament violència viària. Aquell conductor que no respecta els altres. Al final, parlar de seguretat viària és parlar de respectar els altres. I els governs hem de recolzar amb mesures dures, amb bon estat de les carreteres, amb bona senyalització, perquè és importantíssim la senyalització, i el fer pedagogia. Masses persones es distreuen, masses persones sobrepassen els límits d'alcohol permesos o condueixen sota efectes de drogues i després causen molt sofriment i mal a persones innocents que són víctimes d'un accident. Per tant, no ens podem relaxar, hem de treballar i hem d'introduir també, i això ho estem promovent des de Catalunya, educació viària a les escoles. Que tothom que passa per un centre escolar acabi rebent també missatges d'educació viària que redunden a favor de la seva seguretat i la de tots. Per tant, encoratjar a tots els que ens escolten a que val la pena treballar per la seguretat viària perquè treballes per salvar vides i per evitar molts i molts sofriments.